Ens trobem molt a prop del lloc on, a la primavera de 1522, aquest home inspirat plantà un arbre que seria frondós i fecund per l'Església Universal. Les seves arrels al principi no s'enfonsaren en el llit de roses de la cultura renaixentista, sinó en la dura roca d'una cova escollida per aquest pelegrí per les seves meditacions i penitències. Cobert de sac i mig descalç, aquest desconegut arribava a Manresa des de Montserrat, on en una vigília nocturna havia volgut vetllar a la manera cavalleresca les seves noves armes espirituals, un cop desposseït del seu vestit de gentilhome i de la seva espasa de capità. A Montserrat va ésser iniciat en les primeres passes de la vida espiritual i va romandre talment vinculat amb el que allí va rebre que ajornà un any el seu projecte d'anar a Terra Santa i s'instal·là a Manresa. El nostre home alterna els seus serveis a l'Hospital de Santa Llúcia amb els reis de vespres a la Seu i de matines als dominics. La gent el busca per veure'l obrar i per escoltar-lo parlant de coses espirituals. Els infants li diuen l'home del sac i els més pobres es beneficien de les seves atencions. Sent necessitat de retirar-se i s'arrecera en ermites de les afores fins que, finalment, troba una cova sobre el riu Cardener. Tan dures són les penitències que cau malalt i n'han de tenir cura unes pietoses dones. I mentre aquest home jeu abatut i sumit en una letàrgia que fa pensar en un rapte dels sentits, hom pot preguntar-se qui és realment aquest estrany personatge que sembla boig per amor de Déu, com d'ell havien dit els monjos que tractà a Montserrat. Quina és la seva veritable identitat? D'on ve i com ha arribat fins aquí? Íñigo López de Loyola i Sáenz de Licona, aquest és el seu nom complet, prové de Guipúscoa. Coix, puig amb prou feines han estat guarides les ferides de guerra que ha rebut a les seves cames. Es tracta d'un home malferit en defensar per l'emperador la població de Pamplona enfront dels francesos. Íñigo de Loyola ha viscut de manera heroica aquest esdeveniment perquè està al servei del seu parent el duc de Nájera, a qui ha donat suport en altres missions polítiques. I és que a la flor de l'edat ja és apreciat com un cavaller enginyós i prudent en les coses del món i molt hàbil per resoldre diferències i discòrdies. Com havia après Íñigo aquesta saviesa política i tantes arts diplomàtiques? Encara adolescent havia estat iniciat en la vida cortesana per Juan Velázquez de Cuéllar, comptador major del rei. Havent deixat pares i molts germans, visqué 10 anys a la vila d'Arévalo, alternant exercicis d'armes i refinaments cortesans. Així, aquell jovencell gallard i polit, tan amic de festes i de tractar-se bé, com indica el seu primer biògraf, somia ja en imitar els models cavallerescs de Madís de Gaula i Tirant-lo Blanc, amb un desig gran i va d'honra, tal com ell mateix recordarà uns quants anys més tard. Patge i cortesà fins als 25 anys, militar i diplomàtic en la seva primera maduresa, semblava definitivament orientat envers la glòria i els amors mundans. Però la ferida de Pamplona i els mesos de convalescència canviaren totalment aquest itinerari. Avorrit dels llibres de cavalleria, llegeix àvidament algunes vides de sants i brolla en ell, irreprimible, un gran desig d'imitar-los. Abans de tot, vol pelegrinar a Terra Santa a fi de conèixer millor la vida del seu nou senyor, Jesús, i es posa en camí. Manresa no entrava en el seu programa. El que anava a ser una etapa més en el seu camí es convertirà en un lloc fundant, la seva església primitiva, com dirà ell mateix anys més endavant. Ara ja sabem qui és i d'on prové aquest estrany visitant. En va el buscarem pels carrers de Manresa.
El trobarem per fi refugiat novament a la cova, sumit en alta contemplació i també travessant les seves nits fosques. Ignasi, en efecte, superades les penitències i diferents proves per causa dels seus molts desordres, és visitat per Déu amb múltiples il·luminacions dels misteris de la fe cristiana. I tan intensa arriba a ser la impressió de la presència de Jesús en aquest període de temps que ell mateix dirà anys més tard que el tractava com si l'hagués vist amb els seus ulls i palpat amb les seves mans. Durant tot aquest temps, Ignasi anirà entenent que cal sentir i gustar internament la presència de Jesús i així poder lliurar-s'hi sense reserves. Però la seva experiència més transcendental és la il·luminació que té al costat del riu Cardener, per la qual entén moltes coses de la vida espiritual, de la fe i de les lletres, de manera que totes les coses li semblaven noves. Fou tan fonda l'experiència que des d'aleshores li semblava ésser un altre home i tenir un enteniment diferent del que abans tenia. Ignasi recordarà sempre Manresa com la seva església primitiva, el bressol del seu nou naixement per Déu. Els exercicis espirituals que tant es difondran després per tota l'Església tenen el seu origen en moltes d'aquestes experiències personals d'Ignasi de Loiola. Durant més de 20 anys continuarà elaborant un mètode de pregària i de discerniment a fi de descobrir la crida que Déu adreça a cada persona. La pregunta inicial que es formulava aquest cavaller penitent era: què he de fer d'ara en endavant per servir el meu nou i únic Senyor? Com he d'ordenar la meva vida de manera que pugui trobar més fàcilment la seva voluntat? Com puc anar coneixent millor Jesús de manera que li consagri no sols la meva memòria, la meva intel·ligència i la meva voluntat, sinó també tota la meva llibertat, no desitjant res més que el seu amor i la seva gràcia? Des d'aleshores, Déu portarà el pelegrí de Manresa per camins totalment insospitats. El seu projecte d'instal·lar-se a Terra Santa no es pogué dur a terme. De retorn a Europa, el pelegrí entén que Déu li demana un servei a l'Església molt més compromès. Per això es posa a estudiar a Barcelona i després a Alcalà, Salamanca, París i Venècia, on és ordenat sacerdot, fins a arribar a Roma i instal·lar-se definitivament en aquesta ciutat. Durant aquests anys se li van ajuntant altres companys moguts pel mateix anhel de servir Jesús i difondre la seva obra de salvació per tot el món. I aquests amics, entusiastes, acaben agrupant-se en una companyia apostòlica al servei directe del Sant Pare i sota la senyera de la Creu. Les principals línies d'acció d'aquesta companyia són, segons s'han anat expressant les darreres congregacions generals, la irradiació de la fe i la promoció de la justícia, al mateix temps que l'atenció a la diversitat de les cultures i el respecte i diàleg amb les diverses tradicions religioses. La companyia actual entén que aquests 4 camps són inseparables i que han d'estar a favor dels més allunyats i desheretats. Avui més que mai, en un món plural, els jesuïtes se senten cridats a fer de pont entre els països del nord i els països del sud, entre els creients que s'identifiquen amb la tradició cristiana i aquells que busquen en altres tradicions. Es tracta de descobrir i impulsar les llavors del verb que estan sembrades més enllà de les nostres fronteres, en les regions més diverses, en el camp de la cultura, de les arts i de les ciències, a la vegada que una preocupació pel món de l'educació i el món dels joves. Tota aquesta immensa irradiació apostòlica tan generosa i universal serà constantment alimentada per l'esperit dels exercicis i de les constitucions que Ignasi va concebre des de Manresa. És així com aquesta vila s'ha convertit en un lloc universal, atès que Manresa dona nom a moltes cases d'espiritualitat, centres d'ensenyament i publicacions escampades arreu del món.
i l'arrel ardent que aquell pelegrí plantà un dia en aquesta cova s'ha transformat en un arbre gegantí, fecund i frondós, per major glòria de Déu i servei de la humanitat.